Hola, germans, soc Lluís Cano i en aquest temps de confinament us llegiré el Salm 115. No a nosaltres, Javé, no a nosaltres, sinó al teu nom dona la glòria per honor de la teva misericòrdia, per honor de la teva veritat. Per què han de dir els gentils on és ara el Déu d'ells? I el nostre Déu és en els cels. Tot el que li plau ho fa. Llurs ídols són plata i or, obra de mans d'home. Tenen boques i no parlen. Tenen ulls i no veuen. Tenen orelles i no escolten. Tenen nassos i no oloren. Tenen mans i no palpen. Tenen peus i no caminen. No xerren amb llur gola. Els que els han fabricat són com ells, tot el qui confia en ells. O Israel, confia en Javé, ell és llur auxili i llur escut. Casa d'Aaron, confia en Javé, ell és llur auxili i llur escut. Vosaltres que temeu Javé, confieu en Javé, ell és llur auxili i llur escut. Javé s'ha recordat de nosaltres, ens beneirà la casa d'Israel, beneirà la casa d'Aaron. Ell beneirà els que temen Javé, tant els petits com els grans. Javé us farà prosperar a vosaltres i als vostres fills. Sigueu beneïts de Javé, que feu els cels i la terra. Els cels són els cels de Javé i la terra l'ha donat als fills d'Adam. Els morts no lloen Javé, ni cap dels qui baixen al silenci. Però nosaltres benirem Javé des d'ara i per sempre. Aleluia.